Per sumar hem de tenir en compte el principi del zero, que ja sabíem, és a dir, que una groga marxa amb una vermella, doncs aquí passarà el mateix. Una vermella marxarà amb una verda, que això ja ho havíem vist. Només es poden sumar les peces si són iguals. Les vermelles amb les verdes faríem com una resta, no? Marxarien. Les verdes amb les verdes les sumem i les vermelles amb les vermelles les sumem. És a dir, han de ser peces rectangulars per poder-se sumar. Com li diem això? Perquè això té un nom en matemàtiques. Són termes semblants. És a dir, si són rectangulars les podem sumar. Una verda amb una verda, dos verdes. Tres verdes amb una verda, quatre verdes. Perquè són termes semblants, és molt important. I aquests termes semblants compleixen el principi del zero, perquè hem dit abans que una vermella marxa amb una verda. Sí? Això seria molt important. Llavors anem a veure això amb un exemple. Bé, en aquest exemple em sap greu que quan toco fa aquest bot. El que passa que si gravo normal no m'agafa prou bé tota la pantalla, per tant aquesta la faré així. Aquí tenim tres barres, tres peces rectangulars que serien 3x, no? Perquè x, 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 3x. I ara aquí quantes tenim? 1, 2, 3, 4. 4x. Per tant, 3x més 4x, quantes barres tindríem? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Són 7x. Aquest seria el resultat. Per tant, veieu? Són termes semblants, perquè es poden sumar. Bé, ara anem a fer una suma, però amb peces rectangulars i unitàries. Per exemple, aquí tenim 3x, 3 peces verdes, més 2. Com el 2 és positiu, recordeu que són 2 grogues. I aquí tenim x, seria una altra peça, menys 3. Si és menys 3, serien 3 peces vermelles, unitàries. Recordeu, unitàries. Bé, llavors, aquí què faríem? Primer, si voleu, fem les rectangulars. Tenim 1, 2, 3, més 1 són 4. Per tant, el primer seria 4x. Bé, aquestes ja les tenim fetes. Ara, aquí tenim les peces unitàries grogues i vermelles. Per tant, ja sabem que el principi del zero fa que marxi una groga amb una vermella i una altra groga amb una vermella. Per tant, més 2 menys 3 queda menys 1. I aquest seria el resultat de la suma. Veieu que és senzilleta. Si haguéssim tingut, en comptes d'aquest, esborro això, i haguéssim tingut menys x, doncs el mateix, 3, i aquí tinc una negativa, seria aquest mateix exemple, a veure, sí, ja està. 3x menys x, és a dir, una vermella marxa amb una verda, per tant, ens queden 2x, i més 2 menys 3, tornem a fer aquesta amb aquesta marxa, aquesta amb aquesta marxa, i ens queda el menys 1. I fins aquí serien els exemples de les sumes.